Els musicals, possiblement el gènere cinematogràfic més polaritzat. O te'n canten o els odies. No hi ha terme mitjà. Però, Adri, a mi m'agraden alguns i tal. He dit que no hi ha terme mitjà. Sobretot per culpa de mascles molt mascles que diuen que no és realista que gent que a priori no es coneix de res cantin amb una perfecta coordinació. Però sí que veuen realista que en Toretto salti d'un cotxe en marxa, agafi la Michelle Rodríguez que havia saltat prèviament d'un tanc i caiguin sobre un vidre sense fer-se res. En fi, la hipotenusa. Per on anava? Ah, sí, els musicals. Tenia intenció de fer una introducció més profunda i intensa, desgranant el gènere i mostrant tots els seus secrets. Però després he recordat que avui parlarem de Mamma Mia. Així que amb la profunditat d'un bassal, agafeu crispetes i abaixeu persianes, que avui toca fer 5 cèntims de... 17 de juliol. Quina nit! Benvingudes i benvinguts a les musicals aventures de la Sophie Sheridan. Una noia jove i feliç que està molt emocionada perquè es casa amb un xaval mig ximplet anomenat Sky, però es casa. Sense tenir res massa clar, però es casa. Sense saber qui és realment el seu pare, però es casa. Ja ho sé! Ja sé que ho sabeu, ja ho sé, ja ho he captat. Però encara que estiguis emocionada que et casis amb un noi més ximplet o que tinguis fortes crisis existencials, mai, però fixa't que dic mai, seràs la protagonista de la pel·li si la teva mare és la Meryl Streep. Et juro que no puc, et juro que no vull tornar a oblidar-te. Sí, ho sento, no poso jo les normes. I és que després de les seves aventures per Àfrica i després de fer-li bullying a l'Anne Hathaway, la Meryl es dedica a regentar un hotel en una illa grega. Molt grec, tot plegat. Un hotel que no acaba de rutllar. Treballa sense descans, les coses estan malmeses, no venen clients i no té diners per pagar els treballadors. Possiblement la cosa milloraria si els treballadors treballessin de veritat i no es passessin el dia cantant. No ho sé, així com a proposta, no sóc un expert. Això o que tinguis molta. I és que diners, el que són diners, no en té. El que sí que té són dues amigues, molt amigues, que han vingut a l'illa amb l'excusa del casament de la Sophie. Perquè, per si no us havia dit, la Sophie es casa. Però anem al que ens interessa. Al fil, a l'argument, a la trama, al conflicte, al xup-xup. I és que la Sophie té un objectiu en aquest casament. Casar-se? No, recordem que el xaval és mig ximplet. L'objectiu és que el seu pare la porti a l'altar. Només hi ha un petit problema. Res, una cosa insignificant. I és que no sap qui és el seu pare. És aleshores quan fa el que tothom faria, agafar l'historial de Tinder de la dona i convidar al casament a tots aquells amb els que va compartir una nit especial. I així arriben ells, en Colin Firth, en Pierce Brosnan i l'Stellan Skarsgård. Skarsgård. En Bilal Botas. Ens esperàveu, oi? Déu meu. I us explicaria a què es dedica cadascú, però realment poc importa, perquè el que importa aquí és que la dona no descobreixi que els homes han vingut. I fixa't si és tan important que 5 minuts després se'ls troba. Mamma mia, here I go again. Espera, anem a fer les coses bé, no com TV3 amb els doblatges. Els teus ulls els puc sentir ben endins. Jo no puc oblidar així com així. Oh, mamma mia, ja hi tornem a ser. Ai, ai, com puc resistir-ho? Mamma mia, t'ho diré un cop més. Ai, ai, no saps com t'estimo. I és que he estat enyorant-te des que tu vas anar-te'n. Mai, no et vull perdre un altre cop. Mamma mia, ara ho entenc tot. Mai, no et vull perdre un altre cop. La Meryl Streep, deprimida per la situació i cansada per haver-se creuat mitja illa cantant, explica el drama a les seves amigues. Amigues que l'animen primer amb una versió de Chiquitita i després amb un lip-dub al ritme de Dancing Queen com si estiguéssim al 2010. Tot i que ara que ho penso la pel·li és del 2008 i ja té la seva lògica. El que no té gaire lògica és el pla de la Sophie, que per si ens havíem oblidat, s'ha de casar.
El seu pla consisteix a deixar el casament de banda per poder dedicar temps a interrogar els candidats a possible pare. I amb interrogar vull dir utilitzar una tècnica de psicoanàlisi de Freud on mitjançant records i cançons la Sophie identifiqui qui és el seu pare. Tot una mica enrevessat, però si funciona, funciona. El problema és que no funciona una merda, perquè no descobreix res. L'únic que aconsegueix és complicar les coses amb l'Sky, que treu la seva masculinitat més tòxica per cantar-nos un fort amacle sobre la gelosia i la por a la pèrdua. Vas atrapar-me amb els teus encants, una conversa, un riures i ja estava al sac. Va ser tan fàcil que no m'ho crec, com si patís els efectes d'un encantament. La por em ve a buscar, si sento que te'n vas. No vull pensar, em roda el cap, sóc tan per tu. Què, Adri, no t'animes a cantar? No em facis cantar-la. El públic no ho mereix. Així els nois marxen al seu comiat de solter subaquàtic, mentre les noies celebren el seu propi ritme d'Ava. La Meryl canta, les amigues canten i tothom canta. Tothom menys els possibles pares, que no sembla que s'assabentin gaire del que està passant. És aleshores quan, gràcies a frases poc connexes i al millor temacle del film, perquè sí, és el millor temacle del film, els homes arriben a la mateixa conclusió. Sóc el teu pare! Harry! Des de quan saps que sóc el teu pare? Què? Qui et portarà? Sophie! I és aquí on tot es complica. Mare i filla discuteixen, promès i promesa discuteixen, i antics amants i antigues amants discuteixen. Cada matí em llevo i dono gràcies a Déu per no estar amb un carrossa pitopaus i que em digui com he de viure la meva vida. He dicho, caso cerrado! Però és només quan estàs a les fosques quan pots apreciar la veritable llum. I en un gest de reconciliació, mare i filla recorden temps més senzills. Cada matí ella surt per anar a l'escola, em diu adeu i somriu alegrement. Ella se'n va, m'envaeix una gran tristesa, he de parar a respirar. Sento que la puc perdre per sempre i sense entrar del tot en el seu món. M'alegro de poder-la sentir riure, la nena del meu cor. Em portaràs a l'altar? Sí. Amb l'emoció encara als ulls, la Sophie enfila camí amunt, moment en què en Pierce aprofita per tenir una última conversa amb la Meryl. Aquest s'autoimposa com a pare de la Sophie i la dona, recordant la seva història, li canta les 40, literalment. Sí, molt maco i emotiu, però fem tard al casament. Casament on ja estava esperant l'Sky, vestit de... com a mínim va vestit. Però com veus dit al principi, encara que et casis, mai seràs la protagonista de la pel·li si la teva mare és la Meryl Streep. I aquesta interromp l'espectacle per presentar el pare de la Sophie, només que ella tampoc sap qui és realment. I no m'he ficat al llit amb centenars d'homes. Així enmig del casament, com si es tractés d'una assemblea popular, cada home assimila el seu rol, acceptant ser una tercera part del pare de la Sophie. I posats a acceptar coses, la Sophie accepta que no es vol casar, i l'Sky accepta aquesta acceptació acceptada, i la boda s'anul·la. Però... Sóc un home divorciat que t'ha estimat durant 21 anys. I des del dia que vaig tornar a posar els peus en aquesta illa, que intento dir-te que t'estimo moltíssim. Doncs jo us declaro marit i muller. I fins aquí... al final fan una gran celebració, mentre la Sophie i l'Sky marxen a veure món, perquè sí, aquí acaba tot, diguem-ho totes i tots plegats, Mamma Mia 2
no existeix. I si existís, no faria vídeo de cara a la tercera part que està en camí, que deuen ser Agafi Confessats. I ja sabeu que si voleu més vídeos podeu fer m'agrada, compartir-ho, seguir-me a les xarxes socials i escriure els comentaris que us agradaria que resumís. S'intentarà fer el que es pot, però no sé si es podrà fer tot el que s'intenta. Moltes gràcies i fins aviat. Xau, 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 xau. Cada matí em llevo i dono gràcies a Déu per no estar amb un carrossa pitupaus i que em digui com he de viure la meva vida. Ets la reina del ball.